És que estava mirant a veure si m'estalviava de d'això. Jo volia, per fer el relleu amb l'Oriol, doncs fer la meva amanida. Que la meva amanida no difereix massa de la de l'Oriol, perquè ve a ser una col·lecció de verds. I jo, clar, tots acabem fent una amanida, però és que és molt important donar-li un tomb a les amanides, és a dir, no quedar-nos amb aquell mesclum que sempre és tan recurrent, que també hi pot anar, perquè el mesclum fa com de base així suau, i llavors tu tens l'oportunitat d'afegir-hi a sobre alguna cosa punyent que dongui, que t'identifiqui i tal. Però a vegades, si mires el mesclum, també alguna vegada hi trobaràs alguna d'aquestes herbetes. Per tant, és molt millor que ja que tu ja te'n posen alguna, doncs te'l fotis tu, saps? El mesclum. Jo, assessorada per en Marc, perquè, a veure, alerta, jo estic a l'Eixample. L'Eixample, de, diguéssim que de flors de rosella no en creixen gaires. A l'Eixample, ni de rúcula silvestre, saps? No, no, no n'hi ha, no n'hi ha allà a les cantonades, diguéssim, o a les boques de les clavegueres. Per tant, clar, hòstia, a més nosaltres vivim molt estressats. Deixa-m'ho dir, molt estressats. I per tant, no tenim aquests espais, aquests moments d'anar a descobrir. Per tant, persones, històries com aquestes i persones com en Marc són importantíssimes perquè ens guien, ens ajuden i ens obren un món, no? Per tant, avui gairebé et diré que avui estic descobrint aquesta rúcula silvestre, perquè jo no havia tingut oportunitat de venir a Xarcolan a la festa de les plantes oblidades abans, però ara ja serà un fix de la meva història, perquè realment aquí és on s'aprèn. Ara que he fet l'ensabonada, em pagareu el taller que vinc a fer? Perquè us he fotut una ensabonada, però amb tot el carinyo, però de debò, eh? Bueno, doncs fotrem aquí unes quantes, ens deixarem anar, ens deixarem portar per el que hi ha. Això, ja ho veieu, està tot ben net, tot ben net. No us ha fet gràcia, era una broma. No connecto, Oriol, no connecto. Ajuda'm, ajuda'm, que no connecto, no els ha agradat que vingui de l'Eixample. Bueno, ja fa estona que estic amb això, vinga. Bueno, aquí què més hi posarem? Hi posarem la rosella, d'acord? Vigilem aquí que la cosa ja va més de... La gràcia que té la rúcula silvestre és que jo, si més no, la trobo un palet més menys amarga que la rúcula comercial, diguéssim, o conreada, o com es digui. En canvi, la rosella, molta calma, perquè té una textura que ja ens obliga a rosegar més. Té un punt que ja s'ha de vigilar una mica més. Vale? Sempre, sobretot, i a vosaltres que aquí deveu haver-hi, mira, un capoll, aquest no cal que el posem, eh? Sí, sisplau, mira, passeu-la, goita, passeu-la, passeu-la. Lo de la bossa ha sigut perquè he arribat tard, eh? Vull dir, si no l'haguessin posat en un bol, eh? No feu fotos, feu fotos només del producte i no de la bossa, si us plau. La flor de rosella, ai, la rosella té, passeu-la, passeu-la i així, aneu-la tastant, si us plau, perquè al final, en definitiva, venim a això, saps? Venim a descobrir, a deixar-nos portar per el, per la, per la, per la sorpresa, el lletsó. Marc, on ets? El Marc ha desaparegut. Diu, estaré, t'ajudaré. Diu el Marc. Lletsó. Torna a ser... Totes aquestes plantes, herbes, són interessantíssimes. Jo per aquí he vist una supercuiner. Ah, mira, hola, Laura. M'ha semblat veure't. Una cuinera extraordinària. Fins i tot em fa vergonya estar fent aquest taller davant teu. Una cuinera extraordinària que no para d'investigar amb les... Jo sóc més comercial, les coses com són. Lletzo, però la Laura no para d'investigar. Això vol dir que aquesta fira atrau el públic professional amb molt d'interès, perquè és una fira que ens obre molt els ulls. Posarem una mica de fonoll. Tu tenies aquí una mica de més... De quina mena d'enciam tenies per aquí? Una mica de fulla de fonoll, però poqueta. Poqueta. Perfecte. Me'l talles tu, que tens la fusta? És que jo encara no tinc la fusta. Oriol, tens pressa? Vinga, queda't aquí un rato, amb mi. Que no
agafin ja l'ocell, que m'estan vigilant, eh? Ah! Serà poc rato, farem ràpid tot això. Bueno, les amanides. Aquesta barreja d'enciams, ara mateix ja té un color, que això ja el podria cobrar, saps? Ja ho podria cobrar, ja podria fer un platet. O sigui, té unes textures, té un color que és... aquesta història que és tan romàntica, tan bonica de donar-li importància, no? Ho acabarem, ara això sí, el color és una cosa, el romàntic és una altra, la teoria n'és una, però la boca n'és una altra. Per tant, la boca l'hem de relaxar i l'hem de... aquesta manera l'acompanyarem amb una mica d'enciam que ens ajudarà a que sigui més acceptat. Jo estic molt amb el rotllo de l'Oriol. He treballat molt amb criatures, he fet molt tema escoles i a l'hora de plantejar aquesta introducció de plantes, perquè no deixa de ser una introducció de plantes en un entorn molt estandarditzat de gustos, també aplico les mateixes polítiques que quan faig cuina per nens, és a dir, a poc i amb un cert equilibri, no? La Laura és més aventurera que jo, eh? Ella va més a saco. No, i ho aconsegueix, eh? Té molts fans. Bueno, llavors, què és una amanida? Una amanida és tot el que et doni la gana. És a dir, pots aportar-hi tot el que vulguis, perquè és un llenç en blanc, allà hi pots posar el que tu vulguis, però una amanida no és una amanida si no està amanida. Per tant, l'amanit és extraordinàriament important. Per tant, com ho faríem aquí? Faríem una cosa ben senzilla. Farem una vinagreta, però no porta ni vinagre, o sigui, és un amanit, és una salsa d'amanida, molt senzilla. Jo el que he fet ha estat posar un romaní, un romaní que és l'única cosa que em creix a la finestreta d'allà, i l'he posat envasat al buit, al bany-maria, amb oli, i durant tot el vespre. Llavors ha anat traient el seu aroma i és tan senzill com això. Vale? Una altra cosa que he portat, per exemple, per amanir aquesta amanida, ostres, és una mena de chimichurri, unes herbes, all, pebre vermell, oli, és a dir, jugar amb aquests elements. Llavors el que faríem seria, per exemple, o anem directament a aquesta mena de chimichurri, o el que fem és, amb una mel extraordinària que tenim, doncs fem una super senzilla vinagreta o oli de maní, que seria mel, oli de romaní. Ja, bueno, ja sabeu que hi ha la mel de romaní, que per tant, això seria com reiterat, però ens ajudarà una miqueta de mel, una miqueta, val? Una gota de llimona, vale? Una cosa ben senzilla, que no té cap història, però que ajudarà a untar aquestes herbes i... Vale, llimona, la mel... Tens una mica de sal per aquí, tu? Vinga. Això que he vingut d'hora, però mira, sempre m'he quedat aquí embobada escoltant-te i ara, goita, ara haig de córrer perquè no ho tinc. No ho tinc a punt. D'acord? Llavors, això sí, diuen que per fer una amanida es necessiten 4 persones. No sé si aquesta història la sabeu, sí? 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 No? Ah, no? Oi, que bé, així ha servit d'algú venir a Igualada, tu. 4 persones, un avar amb la sal, un prudent amb l'àcid, el vinagre, un generós amb l'oli i un boig per remenar-la, perquè l'amanida ha d'estar, com us deia, amanida, i per tant es necessiten es fa amb les mans, vale? Val? Llavors és complicat trobar el punt mig entre... untar-la, deixar-la ben untada, que es queda molla com una mala cosa, o deixar-la impregnada, que és el que realment avui estic buscant. Vale? Per tant, amb això faríem aquesta amanida, tan senzilla i tan... Ah, però jo he portat també una pasta... Bueno, això ho farem ara, ho emplataríem, molt senzill, el que he vingut fins aquí per fer-vos això, imagina't.
Vale? Acabaríem amb un, record. Recordem el fonoll, molta calma, molta calma. El fonoll, i llavors he portat... Perdoneu, una miqueta de formatge comercial que allargarem amb una mica, amb una miqueta d'aquesta vinagreta, recordem. Ai, que es veu algú aquí del que estic fent? D'acord? I un palet de nata. Sí. Sí, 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 sí. No estic com a casa, però gairebé, Gairebé. Gairebé. D'acord? Fem una bona batuda. Aquesta fusta que tu tenies, me la podràs passar? Perquè no sé si hi ha una fusta aquí. Li donarem un toc làctic. Ah, perfecte. D'acord? Espera, buscarem una altra cullereta. Uns puntets així que ens ajudin, que ens donin aquests, una sorpresa. D'acord? I llavors jo us deia, deixa'm recollir un palet, que si no, no m'hi aclaro. El que us deia era que us havia portat aquesta pastanaga violeta, que és tan divertida, tan original, tan diferent, dona'm un altre vol que jo vagi a deixar les deixalles. La pastanaga la podem pelar, no la podem pelar, si no la pelem, la freguem bé, és importantíssim, la podem menjar aquesta pell, que passa que en aquest cas concret, aquesta pastanaga, la gràcia la trobem a l'interior, que té aquest color tan intens. D'acord? Llavors, aprofitant el pelador, el que farem ara seran unes lasques de pastanaga d'això, unes lasques de pastanaga. Jo vaig ràpid perquè aquest potser és el plat que, bueno, la història que menys aporta, no? Però saps què és? Que al final el que acabem fent a casa és aquestes històries de les amanides i és important que les cuidem, que tinguem aquesta inquietud, aquesta curiositat. Vale? I acabarem, també he portat un salsifís, el salsifís és aquest nap extraordinari. Ah, sí, mira, hi posarem també taronja, guaita. No, la poma no. La poma no. La poma no, però aquesta taronja, veus que bé, gràcies. Va, vinga. Això el quarto fred ha d'anar sempre a saco, saps? Vinga, vinga, vinga. D'acord? I ara el que posaríem, aquest salsifís també, on està el pelador? Aquí. També ens atrevirem a posar-ne una miqueta de salsifís ben pelat. Què es queixa el Cristian per aquí? No et queixis tu, Amb aquest francès tan glamurós, de fora vindran... Lyonès. De fora vindran... Digues, digues. Què anaves a dir? De fora vindran i de casa ens trauran. Vale, posarem una miqueta de salsifís. Aprofitarem. Recollim això, ja no m'hi aclaro. Escolta, estàs envaient el meu espai de temps. Cristian, no em posis nerviós ara, Vale. Posarem una miqueta de salsifís cru i ens anirem divertint amb la història de les amanides. Vale? Sense límits. Sense límits vull dir que sense deixar-nos portar per la imaginació i el criteri. Per tant, una bona vinagreta, una cosa equilibrada, herbes més o menys potents, però altres que equilibrin
I amb això hauríem fet aquest platet tan senzill i tan comú i tan socorrido, però i tan interessant i tan que ajuda tant a introduir sabors, vale? A introduir nous sabors i a descobrir aquestes herbes que quan són crues mostren la seva amplitud i la seva dimensió molt més que quan couen, vale? I ara ens encendrem fogons. És que això no sé què és. No ho he entès. Encendrem fogons, arreglarem una mica tota la nostra, tot el nostre racó, vale? I farem un platet molt senzill també, però molt agradable per treballar el que en diríem els salsifís. D'acord? El salsafins, salsifís, que és aquest nap, que és un nap boníssim, però també n'hi ha molts altres de naps boníssims, eh? El que passa és que aquest val la pena de tenir-lo en compte perquè és un nap que ens identifica, que és molt patrimonial, que és molt del nostre territori i per tant l'hem d'introduir a les nostres cuines i l'hem de tenir en compte, vale? Per tant, el que farem serà coure, pelar aquest nap, busquem un bol que funcioni en el qual jo pugui treballar confortablement. Salsa fins o salsifí? El pelador on és, vosaltres que ho veieu des d'allà? Aquí. Val, pelarem el nap. Val, el tallarem i el deixarem coure tranquil·lament. Vale? En aquest cas, el que faré servir és que he volgut introduir aquests aliments, aquests productes, amb coccions molt convencionals i amb productes molt convencionals, per una mica aquella cosa que hi ha en l'entorn urbà, de que aquest jovent alternatiu només sap coure, només sap treballar aquest producte quan està acompanyat d'un receptari, d'unes tècniques molt alternatives. A nosaltres aquest producte l'hem d'introduir també a nivell comercial amb molt orgull i amb molta determinació. I això vol dir doncs, que algunes vegades, que molt sovint, aquest producte ha d'estar, pot estar treballat amb tècniques tradicionals o convencionals, diguéssim, i amb productes també convencionals. Això no vol pas dir que aquests naps, aquests salsafins que faré a la crema, el podem fer amb nates vegetals o amb cremes vegetals, i molt més i molt menys que, bueno, molt més, diguéssim. Ah, no em surt. Ara no em surt perquè estic concentrada. És que això de, mireu, de veritat, l'Oriol, com ho diríem això? Contracteu-lo sempre, perquè és capaç de fer la cosa més complicada, que és parlar i cuinar alhora, i de més comunicar i transmetre, però això és com fer així, saps què et vull dir? Que costa molt, has d'estar molt entrenat. Jo ara estic concentrada perquè no em vull equivocar i no vull tallar-me el dit i llavors no sé què dic. Això és el que em passa, no sé què collons estic dient. I a més vull fer veure que sóc neta. I clar, aquí mirant que estigui endreçat tota l'hora, saps? I això no m'hi aclaro. Això és una mica d'aigua per rentar les mans? Ja vaig, Té, algú no coneixia els salsafins? Doncs va. Tenen una a diferència dels naps, tenen una textura, un palet mucosa, que això també ens ajuda molt per lligar. És interessant. Agafem aquests, com que són tan prims, ens fan una cocció molt ràpida, vale? Que és el que ara farem aquí ràpidament. Bueno, és igual, ja tot ho mata la cocció. Vale? Vinga, va, som-hi. Això ho deixarem que vagi coent perquè mitja horeta el tindrem a punt, eh? En mitja horeta, això és molt poca cosa
i en mitja horeta el tindrem pim-pam. Posarem un palet de mantega, una miqueta de mantega. Això és un palet, oi? Encendrem aquest foc, que serà tota l'aventura. Com has dit que anava això? Marc, com m'has promès que anava aquesta història? Abierto? Ah, no. Ah. Has fet molts caus, oi, tu? Has fet molt de monitor d'esplai. És que ho porten dins, se'ls veu, se'ls veu. Clar, jo que no he sortit de casa meva, que tot va amb un gas... I amb una cosa elèctrica poses 1 o 2, ara on està l'1 o el 2 això? Ah, hi ha els dos, però vull dir, a quina temperatura vivim? A més, no s'hi veu. Ah, sí. Faig broma carinyosa perquè s'apiadin de mi, eh? Posem una miqueta de sal, d'acord? I això va, això deixem-ho que vagi fent, vale? No, posem-ho una miqueta més fort perquè això no... Vols dir, Marc? Vols dir que això... Gràcies. I això no. És que no ho veig jo. Sí. No. Doncs ja està. Jo amunt ja faig. No ens posem nerviosos, amunt ja faig. Pues què fem? Si només en vull un. Exacte, ja està. I aquest va? Posa la temperatura, el posem, està màxim ara? Està al màxim. Vinga, doncs ja està, perfecte. Molt bé, mentrestant el que farem serà una altra cosa molt senzilla, d'acord? És que fent servir aquest oli de romaní, que per exemple podria ser, bueno, que pot ser de qualsevol altra herba, perquè amb aquesta cocció que és a baixa temperatura, el bany maria que vagi fent és molt ràpid, el que farem serà una cosa molt senzilla, que és fer una maionesa, farem una salseta que acabarem amb algunes de les nostres herbes picolades, eh? També, per exemple, amb el fonoll picolat, com si fos aquesta, això del cebollino, que tot el dia anem. Això va fent, ha de caramelitzar, eh? Això ho tindrem, eh? Podrem provar, agafarem les fulles de... Anem a fer aquesta maionesa tan senzilla, aquesta maionesa que es fa amb llet i oli, en aquest cas amb oli de romaní, d'acord? Oli de romaní, on te'l tinc? Ajudeu-me, que no hi ha de caure gens de fulletes, bueno, han caigut unes quantes, vale? I una miqueta de llet, i batrem. D'acord? Sal, pebre, i amb això acabarem. Vale? Anem a veure si ho batem. Vale? Fet al revés que l'havia de fer, primer és la llet, després vas posant. On ho endollem? Aquí? Vinga, no ens poséssim nerviosos. Vale. Posarem més llet i anirem posant una miqueta més d'oli, eh? Perquè si no això no lliga ni per atràs, vale? Vale. I ara anirem posant una miqueta més d'oli, això no ho oblidem, ho enrossim, d'acord? Vale. Aquesta mantega que vagi agafant una miqueta el to acaramelat, vale? Això seria un primer plat o un acompanyament perfecte, vale? Llavors hi posarem una miqueta de brou, una mica de brou de verdures, vale? que ajudi a bullir, que ajudi a coure. Vaig fent jo, eh? Estic concentrada. ¿Cómo están ustedes? Deixem que cogui. Hem posat una miqueta de sal. Jo hi anava a posar nou moscada, però després del que ha dit l'Oriol jo no m'atreveixo. I anava a posar una mica de nou moscada. No, no l'he portada.
Vale? Mira que t'adoli, perquè si no, això no lliga ni per atràs. Com ho tenim ara, això? Què és? Ja ets a plegar? No. Ah. Jo preguntava com ho tenia. A veure, molt bé, ja fa una bona olorada ja. Molt bé. Has vingut, mira, jo ja en tinc prou amb mi mateixa, com que ara em vens aquí a fer un interviu. No, no, fes. I ara et miraré l'estona que et queda. Ja tinc prou que no m'està lligant això, que ja és l'últim. Que només a mi em podia haver passat això a la meva vida. No, encara et queda un quart d'hora, no pateixis. Ah, bueno. Pot estar tranquil·la. Bueno, bueno. I què, com esteu? Com que em queda un quart d'hora. Ara jo si estigués a casa, diguéssim, que fotaria fora aquesta maionesa i tornaria a començar. Però aquí davant com ho arreglo? Fes-ho! A mi m'agrada aquesta comprensió, fes el que hagis de fer. Això va fent, el brou de verdures. Saps què? A la cuina mai ens hem de posar nerviosos. És una cosa, o sigui, els cuiners professionals tenim dues opcions a la vida quan una cosa no tira. Una, llançar i tornar a començar, que a mi em sembla bastant discutible. Segona, tres opcions. Una, llançar i tornar a començar. Diguéssim que a mi em sembla una, diguéssim, de totes la pitjor. La segona opció seria canviar-li el nom. Així és, eh? El all i oli negat, d'on creus que ha sortit? Els ous remenats, què us penseu que és? És una vomitada que no sortia la truita. Fot-li, digue-li que avui he fet ous remenats. Ho entens? Són recursos culinaris professionals, perquè a casa ens caguem, perdoneu per l'expressió col·loquial, i diem, ai, no m'ha sortit, però en un restaurant que cobres tu no pots sortir allà, no m'ha sortit, no, és que és un altre concepte. Es diu allioli negat, i el client pobre, que està una mica ja amb gana i tal, i diu, a veure, escolta, fota'm el que vulguis, però porta-m'ho ja, diu, és allioli negat, doncs vale. Mentre sigui comestible, perquè moltes vegades aquests errors són comestibles. I la tercera opció, quan una cosa no surt, és mirar d'arreglar-ho amb el que tens aquí al costat. Jo ara, per exemple, no tinc... Ai, la quarta opció és fotre-li una gran bronca a la persona que ho ha fet, quedar-te relaxada i dir, ets un desgraciat, i és que no saps fer res i tal, ja t'ho arreglo jo, no? Però en aquest cas no tinc ni les persones ni gaire recursos. Per tant, dels pocs recursos que tinc aquí, mirarem d'esmerçar-ho amb aquesta mica de formatge. Olé! Llavors serà... Ei, perquè a més jo tinc la santa intenció de que vosaltres ho tasteu això, saps què et vull dir? O sigui que la cosa s'està posant crua. Molt bé. Però que no ho veieu, que no surt encara? Esteu molt motivats, eh? Esteu molt motivats. No, és que jo t'asseguro que aquí, No, i tant. Aquesta... No, algú sortirà bo. Jo estic vigilant aquí perquè, saps què et vull dir? Només faltaria que això tampoc em tirés endavant, saps? Molt bé, reina. Què us interessa a vosaltres d'aquesta jornada? Pues avui hem après actitud. Coses noves no, però actitud sí. Aquell nano s'està passant bomba.
Perquè no hi ha cosa més divertida que veure els altres patir, no? Vine, nano, vine, que així et podré dir que la culpa és teva. Aquests nanos no saben fotre res. Corazón. Aquest quart d'hora me l'estic polint o què? No, no, perquè això encara no ha sortit i ha de sortir, però ja, eh? Ha de sortir, però ja. L'altra opció és que quan tu vas a les demos ho portis tot fet, però jo sóc una mica més kamikaze. I dic, nena... A mi em va dir un mag que perquè no veiessin que anaves posant formatge els desentretinguessis, però diguis, mira que és bo això, i poses aquí el formatge. Ah, que aquesta és l'estratègia. Perquè no ho vegin, saps? Que vas posant formatge. Què vens a fotografiar? Si estic apuradíssima. Explica-m'ho. O sigui, què vens a fotografiar? Si ho estic passant fatal. Corazón. Ves a buscar una maionesa por ahí. I fotem el canviasso i ningú ho pilla. Ves al súper. Bueno, doncs mira, escolta'm, no ens ha sortit un allioli negat, sinó que ens ha sortit una salsa semitova de lleugera de formatge. Ara t'escolto. I el que sí que ens han sortit són uns meravellosos salsafins a la crema. Que també hagués pogut passar qualsevol cosa, eh? Com vas, Cristian Rey? Què has portat tu? Herbes marines. Tens alguna cosa per fotre aquí dintre? Vols salicòrnia? No, algo que lligui, vull dir. Ah. Una mica de xantana. Sí. Allò que fem servir quan ningú ens veu en els restaurants. Jo utilitzo, però no ho he portat. Veus? Jo ho utilitzo, però no ho he portat. Perquè ens pensem que, per exemple, la xantana... Un rovell d'ou és que volia fer-ho sense ou. Doncs pues posa-me un rovell d'ou, carinyo. No, no. Ah, no tens? Però igual tenen, però sí. És que és així la textura que jo buscava, ho entens? Pues està bé, no? O què? Tens una patata bullida? Tu no riguis! Porta'm un ou, reina, porta'm un ou, a veure si això ho arreglem d'alguna manera. No, és que encara pot ser pitjor, eh? Ah, pues... No és qüestió d'un o dos ous. És qüestió de que no funcioni ni amb un ni amb dos ous. A veure, quines herbes tenim per aquí? Lletsó... Ah! No, però això de la malva ho posarem... Mira, la malva. La malva anava també a la superamanida, que és l'única cosa que m'ha sortit, l'amanida. Les flors de malva, bueno, ja les posarem després, ho posarem ara aquí. Vale, reis meus, això ja ho tenim. Oh! Naps cruixents a la crema. Això és com les múrgoles a la crema, saps què et vull dir? Però versió del país. Llavors hi posarem aquesta rúcula silvestre. Perquè hem de sortir, de debò, hem de sortir del porradell, hem de sortir una miqueta, aquestes herbes precisament ens serveixen molt per aquest acabament. Nosaltres en aquest plat hi trobem a faltar, doncs, per exemple, això, una mica d'herbes, un... Saps? Llavors, què passa que dius, doncs a veure, i trobo a faltar un... Sobretot per poder-lo cobrar 10 euros, saps què et vull dir? L'estilisme té aquesta part, no?, de la pinceta i tal, amb això ja pots cobrar 10 euros. Quan hi fas servir les pinces, ja està. Si ho tires, llavors no li dones aquest valor. Però el que és molt important
El que és molt important d'aquest plat, de les herbes, és que s'han de menjar, o sigui, les herbes no són una decoració, ja està, això està molt trillat, ja se sap, tothom ho diu, vale, sí, però jo ho repeteixo perquè moltes vegades sento. I això perquè doni color? Bueno, vale, vale, que la vista és importantíssima, que el color és fonamental, però a part de que doni color, has pensat que aquesta herba lliga amb aquesta història? Doncs 10 euros, nanos. Ara no, per poder-ne clavar 15, ha de sortir un cambrer amb un super enorme pebrer, posar-li, veus, tu ets la clienta. 15 euros. És una broma per trencar el gel, perquè no es noti tant que no m'ha sortit la lectonesa. Ja va, eh? Tu t'has portat un ajudant, és que de veritat, clar, així vas bé. És que jo vinc sol aquí amb... Jo no tinc vale, però es veu que... Ah, doncs sí. Sí. Ara ja tinc aquell... Allò que us deia, sempre busca algú per dir-li, desgraciat, no te n'has en sortit. Mira, lliga'm això, xato. Sí, sí. Ara ja tinc algú per dir-li que no se'n surt. Vale, escolta, escolta, no, no marxeu, no marxeu. Mira, això per, a part de treure les coses de dintre que et queden, té. Ja ho sé que ho mengeu pels marges del camí i tot això, però és que és un superdesinfectant extraordinari, netejador de dents quan tens problemes de halitosi. Problemes de halitosi només ho nota l'altre, per això. Va, has lligat ja això, que tenim pressa? Desgraciat. Bueno, va, escolta'm, jo una altra cosa. Quines postres estan super de moda, que tot arreu, però tot arreu, eh? Des de Borriana, a Amposta, passant per tots els barris de l'Eixample, però tots. Si et va bé, si no li fiquem un poquet d'oli, et sembla? Va, que no t'ha sortit. Tu què vols? Tu què vols? Que sigui molt espècie? Home, clar! Per això t'ho he dit, a tu. Posa-li la Clara. Tinc oli, sí. Sí que tinc oli, que tinc oli, que tinc oli, que tinc oli. Aquest. Vale, aquest? Sí, perfumat, rei meu. A veure si... Una mica de sang. Ja us ho deia, que això ni amb un professional de primera línia, eh? Ara, ens fa humans, això, no? Vale. Ei, on està allò de netejar? El paper aquell? Un paper que ha volat abans? Ah, aquí, aquí, és que me'l tapava la teva humanitat. Bueno, doncs hi ha unes postres que són que estan a tot arreu per berenar i tal, que és el pastís de pastanaga. Doncs mira, jo he vingut fins aquí a portar-vos un pastís de pastanaga, perquè triomfa, però de pastanaga morada. Vale? Què és la pastanaga morada? La pastanaga morada és divertidíssim producte, vale? que us el deixaré que veieu per aquí, que té un problemàs enorme. Quin avantatge et dona a la resta de les pastanagues? Vull dir, la pastanaga comú, que també és extraordinària. La seva gràcia és el color i s'oxida. Però res, un plis-plas. L'heu treballat mai, això? No? Oh, que bé, així s'ha vingut la pena venir, de veritat. Perquè allò de la maionesa ho recordareu sempre. I jo també. La pastanaga morada, la gràcia que té és el seu color, perquè la resta, el sabor, diguéssim, és un pèl més amarga fins i tot, o sigui que encara ens pot donar algun disgustet, no és tan dolça, i per tant, trobes tu que és massa dolça? Massa dolça? És que jo soc tipus dolça, eh? Però ja estic, no, Marc. No. Ah. Res, xerra. Xerra, que tu m'ho contradiràs. Sí, tot. No, ah. Anava a fer una falca sobre la pastanaga, et queden 3 minuts, Ada. Sí, home, sí, vale. Ja veuràs. Això ho faig per tapar el Cristian, que no se'n surt amb la maionesa. Ho has deixat córrer? No, això m'ho enduré, eh? Jo us anava explicant... No, perquè té ou cru, per tant no m'ho puc endur. Ara, si de cas, Ada, del plat que hem preparat, en podem passar que la gent ho tasti. Què vols que tastin, si n'hi ha 4 trets? Bueno, que tastin. Sí, passeu que tastin. I tasteu. Passeu la pastanaga morada té un problema. S'oxida, veus? Era així,
té dos, té, o sigui, la gràcia és el seu color, diguéssim, a part que és menys dolça, però m'ha deixat totes les mans tipus remolatge i amb la temperatura, ai, amb un cop obert, no, es va oxidant, és maco, eh? Oh! Tu pagaries? Ah. Però, perdona, 10 és molt, guapa, és molt, 10 és molt, aquí hi ha molt de marge. Volem unes forquilletes o alguna cosa així. Ja plego, Marc, ja plego. Va perdent el color a l'aire, o sigui, mira això com ha estat, que està tallada d'ahir i ja no està morada com aquesta, i amb la cocció. Per tant, alerta, o la fas immediatament, allà sobre unes lasques, o si vols fer un pastís de pastanaga, et fiques amb un embolat dels grossos. Opcions. La cocció ha de ser molt ràpida i jo congelo la pastanaga perquè es cogui el pa de pessic i no es cogui la pastanaga. I així m'aguanti el color. Una altra cosa, que, o sigui, jo la trossejo ben petita, no la ratllo perquè amb el ratllat s'oxida més ràpid, la trossejo ben petita i la congelo. I després s'ha de fer amb motllos molt petits amb una cocció de 10 minuts. ¿Vale? I després refredar-la immediatament. I ara estarà marró, perquè avui he vingut aquí a patir. No a jugar, no, a patir. Bueno, què? Això has decidit que ja... Va, adéu! Bueno, això, tota aquesta collonada que estava fotent era per acompanyar una cosa boníssima que això que sí que boicotàstim, vale? Vale, espera, que els hi dono això i me'n vaig. M'espero. Mentre els hi dones... No, i la pastanaga també els hi dono, eh? La pastanaga, sabeu per què les pastanagues ara són taronges i abans eren de diferents colors? No. Doncs perquè hi havia una dinastia que es deia la dinastia dels Reis Orange. I aquesta dinastia dels Reis Orange volien que totes les pastanagues fossin del seu color. I diuen, i sembla que realment és així, es van ficar a seleccionar només aquelles pastanagues que eren de color taronja. Perquè normalment, originàriament, les pastanagues dels horts, una era lila, una era morada, una era negra, una era groga i l'altra era taronja. Però aquella dinastia volien tenir la seva pastanaga. I s'explica que arrel d'això, una dinastia que no recordo de quin segle és, potser algú em pot ajudar, aquesta dinastia va fer la selecció i per això avui quasi totes les pastanagues són taronges. Penseu que totes les verdures que consumim avui en dia, totes han estat seleccionades per les agricultores i agricultors al llarg d'anys i panys i panys. De fet, si aneu al casal del passeig, a l'altre edifici, al vestíbul hi ha una exposició i intercanvi de llavors, on veureu llavors de varietats molt diferents de les que esteu acostumats a conèixer. Per tant, la pastanaga morada que avui us ha presentat l'Ada, no és que sigui una raresa, o sigui, és una raresa avui, però abans era del més habitual. I un dels arguments que volem reivindicar en una jornada com aquesta és que aquestes varietats, si les recuperem, podrem ampliar el ventall de productes que mengem. Una miqueta aquesta és la gràcia. Perdoada per la falca. Què va, ha sigut meravellós. Escolta'm, per tant, nosaltres ara farem una cosa, inventem la pastanaga groga, sisplau. Inventem-la, i és, de fet hi és, de fet també hi és. I només, nosaltres, en aquest país, només farem pastanagues grogues. Em sembla perfecte. Vale. Bueno, això que us estan passant són els salsafins fregits. Vale? El mateix salsafí, aprofitant el pelador, pam-pam, hem tirat. Què ha passat aquí? El salsafí, molt maco, fregit, ara està prou bé, no? Estava cruixent, estava bé, però no sempre queda cruixent i bé, s'ha de tallar finet, s'ha de fregir i menjar al moment, però si vols que sigui així, que t'aguanti fins l'endemà i et serveixi com un entreteniment, perquè no l'hagis de fregir al moment. Si ho fregeixes, tot fregit al moment, és perfecte perquè aguanta el seu cruixent i tal. Però si ho vols servir-ho fred, com és aquest cas, s'ha de putxar primer a baixa temperatura per deshidratar-lo i després donar-li un toc de fregit. Vale? I així t'aguantarà. La pastanaga aquesta jo us la posaré aquí. És que ja havia portat moltes ganes de fer coses, però... Ara sí que estic patint per al Christian, però no per l'organització, no és tant per tu com és per l'organització, que sé que volen que les coses... És que he descobert que sou molt serios. Jo em pensava que éreu més hippies. Saps què et vull dir? Jo em pensava que aquí anava bé, bueno, no vindrà de 10 minuts, no.
terrible aquesta gent. Mireu que xulos els meus carrots. Vale, jo el que faré ara, i aquests botonets. Vale? Em posaré tres aquí i després us els passaré perquè no vull endur-me en pes, saps què et vull dir? Amb aquestes manetes que han tocat tot i més. Llavors he portat el típic topping dels pastissos de pastanaga, el típic. Vale? I hora de plegar. Ja et sento, ja. Quina hora és ara? I després hi posarem a sobre una miqueta de pastanaga, una altra vegada. Que et doni el cruixent. Ja estic, eh? I li posarem les flors. Les flors també, mira, les flors són un altre dels productes, del producte que es posa una mica així a la tuntun, saps? Hi ha una cuinera especialista, la Yolanda Bustos, que ho fa meravellosament bé i m'ho va explicar i sempre m'ho diu, de les flors han de tenir un sentit. Si les poses, ha de ser un sentit organolèptic, no un sentit estètic. Per tant, jo volia que avui provéssiu les flors de malva i les introdueixo en aquestes postres, d'acord? Puta lectonesa. M'ha fet perdre 3 hores i posar-me nerviosa. I les flors de borratja. La borratja, la fulla és molt perillosa perquè... Marc, on ets? Vale, perquè ens fes una... No es pot menjar... Explica'ns la borratja, però... La borratja? Què passa amb la borratja? No, que ara estic posant flors de borratja. És una bellesa, això, eh? És una bellesa. I era per il·lustrar... El que és una bellesa? La flor de borratja? La flor de borratja, sí. I el plat, i tu també, Ada, però... Bueno, jo em referia a la flor, eh? Ara sí, podem fer zoom perquè es vegi a la pantalla la flor? Sí. També la podem passar. La borratja és una planta que... es consumeix molt habitualment en diferents punts de la península Ibèrica, sobretot a l'Aragó, però té un petit problemet, que l'hem de consumir cuita. Com tantes i tantes plantes, si es consumeixen crues, tenen alcaloides hepatotòxics, com seria la mongeta, la mongeta també. Per tant, són les plantes que amb la cocció desapareixen aquests alcaloides, però les hem de coure. Per això no ens podríem menjar tampoc un plat sencer de flors de malva, perquè si no mengéssim un plat sencer de flors de borratja, si no mengéssim un plat sencer de flors de borratja, també estaríem ingerint una concentració massa elevada d'aquests alcaloides. Però com moltes vegades a la vida, tot depèn de la dosi. Si tu et prens un xupito de ratafia no et passa res, si et prens un litre sencer de ratafia, doncs passa el que passa. Hola, amb les flors de borratja passa el mateix, com amb tantes altres plantes. Eh? Aquest botó és per tu. Aquest. No, bueno, doncs no. Hi ha molts candidats a menjar-se'l, eh? Molts candidats. Bueno, doncs ja està. Ja ho veieu que manté el color lilós. Podem fer aquests pastissos de pastanaga un pèl diferents i donar-los un tom, però són més delicats i per tant doncs, només has de tenir en compte aquestes històries. Poca cocció i refredar immediatament. Eh? Escolta'm, de tot, m'ha sortit bastant tot, eh? Bastant tot, eh?